espelmes, llumeners d'oli. Els sistemes d'il·luminació dins les cases eivissenques eren molt senzills i ja durant la primera meitat del segle XX es varen fer més populars els llums de carbur i de petroli. Creo que la isla ha carecido de luz eléctrica hasta los años 50-60 del siglo pasado y claro, pues era importante la iluminación de teas, de llamas, etc. L'aigua i les ballades populars al voltant de pous i fonts centren la temàtica de la segona exposició temporal del Museu Etnogràfic d'Eivissa. Finalment, la mostra d'aquarel·les de Joan Ribas Ribas tanca la proposta d'enguany amb les seves pintures sobre paisatges de l'Eivissa de principi i meitat del segle XX i escenes costumistes. Els qui visiten per primera vegada el museu tampoc no perden cap detall dels elements de la seva exposició permanent. L'almazara m'encanta perquè se ve com antes treballaven a mano con l'aceituna i queda superbien. A mi m'agraden molt els vestits típics de l'illa. Els havia vist en fotos, en llibres, però no els havia vist així. Donde haces la matanza, es que no sé com se dice, esas parangana grandes donde meneas la carne y entonces ahí, eso también me ha gustado, y la picadura de la carne. La colla de dimonis i bruixes, els mals esperits i el concert acústic del grup Rels varen posar la nota festiva dissabte passat a la inauguració de les exposicions temporals.